Bon dia, som a l'aeroport del Prat i tornem a una altra aventura. Suposo que haureu vist el títol del vídeo, però ens anem aquest cop a Egipte. Estem aquí a la Terminal 2, que hem de passar el control de passaports, que estem allà, i anem a buscar la porta. Ja som a Egipte, a Luxor. Fa una calor increïble. Bueno, i això és l'habitació, estem ja dintre el barco. Són les 11 de la nit, hem sopat abans, suposo que ho heu vist. I ara toca dormir perquè demà a les 6 del matí hem d'estar ja esmorzats i dutxats per sortir a visitar. Seguim demà. Del matí, estem al temple de Karnak i anem de visita. Ara estem entrant i a veure què tal. Doncs ja estem al temple de Karnak. La veritat és que és impressionant. Diuen que és el més gran del país, d'Egipte. O sigui, és el temple més gran d'Egipte i està format per diversos temples. I la veritat és que és enorme. I aquí hi ha una de les sales més importants. Hi ha una sala que hi ha 134 columnes i bueno, suposo que l'haureu vist en imatges o us posaré ara els vídeos de la sala. Però és molt, molt, molt impressionant. Són molt altes les columnes i és molt bonic. Doncs ja hem sortit del temple, la veritat que impressionant. Suposo que ho heu vist a les imatges i ara anem cap a l'autocar, que ens anem cap a un altre lloc. El temple de Luxor va ser construït per dos faraons, un d'ells va ser Ramsès II i el 1000 abans de Crist, crec que és, va quedar en l'oblit i es va enterrar tot de sorra, fins a dalt de tot, diuen, i el 1800 el van excavar. Ja hi ha una foto de quan el van excavar. I així és com està ara. Falta un dels dos obeliscos que està a París. I després l'estàtua aquesta de color rosa, de granito rosa, la van tornar d'Anglaterra, crec. Però estava allà, exposada. Doncs aquí es veu, això era una mesquita de l'edat mitjana que es va construir més tard. I la porta és això, perquè la sorra arribava fins aquí dalt. I això és la porta principal, enmig del temple. Ja estem sortint del temple, són les 9 del matí i fa una calor. Jo crec que estem ja a 40 graus així. Bueno, la veritat, aquest no era tan gran com l'altre, però molt soroll. Hi havia moltes escriptures, està com les cares borrades, perquè quan van haver-hi conquestes es van borrar. Ara veureu, us ensenyo una aquí. Veieu? El cap de Ramsès II tallat. I aquí tenim el passeig de les Esfinges, que és un passeig carril que va fins al temple on estàvem abans i com veieu les Esfinges al costat i fa 3 quilòmetres. La veritat que llarguíssim. I bueno, veieu, aquí estan. I aquí està el temple. Estem sortint del temple i ara anem a agafar un barco per creuar el riu i seguim l'autocar cap al següent temple.
perquè si havíem de passar pel pont amb l'autocar eren 40 minuts, llavors mentre hem estat a dintre del temple, l'autocar ha donat la volta. I del barco a l'autocar, mentre ens venen coses aquí. Ens hem arribat al Valle de los Reyes, a veure si no m'atropellen. I visitarem 3 tombes, el Ramsès IV, 9è i 3è grec. I això és l'entrada. I a veure. Aquí està la tomba del Ramsès IV. Molta gent, la veritat. Primera tomba visitada. La veritat que impressionant totes les pintures. Anem a la segona. Fa una calor increïble. Vam estar com a 44 graus. Però bueno. Mira, quina tomba. Fill del Ramsès II. Segona tomba, Ramsès IX. Era més xula la primera, la veritat, però impressiona igual. Hi ha un munt de gent. I aquesta és Ramsès III. Anem a dintre. Pues la veritat que no sé on s'està millor, si dintre o fora, perquè a dintre fa una calor tancat, fa bastanta calor dintre les tombes. Jo em pensava que estaria fresc, però que va, fa bastanta calor. I fora pues, bufa una mica d'aire, però és com calent, com si obrissis el forn. Quasi em mato amb una pedra que hi ha aquí, però no veig res. Buah, ja està. I aquí tenim el Valle de los Reyes. I està ple de tombes, com veieu. A veure. Tot això són camins, aquí hi ha una tomba, aquí hi ha una altra, una altra, una altra, una altra, una altra. Increïble. Increïble. És enorme el lloc i xulíssim. La veritat és que val la pena anar a veure'l i suposo que sempre estarà ple de gent. Però val la pena. Altito tot. Doncs fins aquí el Valle de los Reyes. Ja hem sortit, que allà estava, i aquí està la sortida. I tornar a l'autobús cap a l'últim temple, que és el de la dona de Ramsès II. Hem arribat al temple de Hatshepsut. I ja és l'última parada per avui, l'última visita. Ens porten amb aquests cotxes elèctrics i anem a veure la visita.
Doncs temple format per 3 terrasses. La primera està tancada i després la visitarem les altres dues. I era una de les faraones o reines més importants de tot Egipte i de les poques que han sigut dones. Així que, bueno, anem a veure què tal. Que les parets de muntanya són altíssimes. Això és altíssim. I fins aquí el temple de Hatshepsut. Parada relàmpago. Aquestes dues estàtues. Ja estem de tornar al barco. Ara a rentar-se les mans i a dinar perquè hi ha una gana. Portem des de les 6 del matí sense menjar res i són les 2 del migdia. Ojalà.